És un plaer poder estar amb vosaltres. Jo, Jordi Alonso, em dedico com la doctora Golbert a fer recerca. Ella, a més, fa clínica, o sigui que està en el món de la realitat. Però nosaltres, que estem en el món de la recerca, ens interessa molt sortir del laboratori, sortir dels llocs on estem tancats. I aquesta és una oportunitat diferent a altres que fem, d'apropar-nos una mica a la feina que fem nosaltres a persones que realment són l'objecte del nostre estudi. Jo soc especialista en salut pública i jo em deia epidemiòleg de salut mental, però els epidemiòlegs ara des de fa 2 anys només són aquells que miren els bitxos i les vacunes i llavors doncs dir que faig salut pública, salut mental pública. I en aquest sentit, sobretot durant la pandèmia, es tracta d'un problema realment global de tota la societat. Jo el que us vull explicar és la nostra experiència, el nostre reconeixement concretament de diversos estudis. Un que hem fet nosaltres i que he dirigit jo personalment és a veure si us sé passar això el projecte MindCovid. MindCovid que té 2 coses, el Mind i el Covid. I el Mind és la ment en anglès, però també és l'atenció. Això de Mind the Gap, en els metros, i en compte, atenció a la Covid. Aquest era el nom d'un estudi que ha tingut i encara està tenint com a objecte conèixer des d'un punt de vista de l'epidemiologia, de la salut pública, l'impacte negatiu de la Covid, de la pandèmia de Covid, de fet a tot Espanya. El que volíem concretament era l'aparició i la persistència de problemes o de trastorns mentals possiblement associats a la Covid, també veure factors de risc i, si pogués ser, factors de protecció a aquesta aparició, a aquesta persistència en el temps dels trastorns, i després que tot això ens ajudés a veure la necessitat d'atenció les que estan cobertes i les que no estan cobertes. Estudio Robica hicimos en el Instituto de Salud Global de Barcelona en colaboración con un estudio que se llama Genomes for Life Study. Lo mismo que decía Álvaro, no está en inglés, pero realmente es población catalana, hablando que hacemos es un seguimiento de la población a partir de registros de sangre y otras cosas para poder comprender no solamente los problemas de salud mental, sino también otros problemas de salud general. A partir de este estudio lo que hicimos fue que recontactamos a un poco más de 10.000 personas de toda la población catalana y les hicimos algunas preguntas acerca de cómo habían vivido el confinamiento, les preguntamos acerca de con quién vivían, cómo vivían, si tenían problemas económicos, si tenían acceso a espacios abiertos, si tenían problemas dentro de casa, si se quedaron sin trabajo. Preguntamos cosas sobre este momento de la pandemia, cuando estábamos más confinados. Y luego les preguntamos acerca de síntomas de depresión y ansiedad un par de meses después, ¿no? En el verano, más o menos, les pedimos que respondieran unas escalas y nos respondieron su nivel de síntomas de depresión y ansiedad. Cuando hablo de depresión, estoy hablando de síntomas como, por ejemplo, falta de ánimo, una tristeza profunda, falta de interés por las cosas que normalmente antes interesaban, dificultades, por ejemplo, para levantarse por la mañana, salir de la cama, falta de apetito también en muchos casos. ¿Sí? Estos síntomas, un síntoma aislado, pues bueno, es un síntoma aislado, pero a medida que se va juntando síntomas, ya tenemos ya un cuadro depresivo. Y si se suman muchos síntomas con una severidad muy alta, entonces ya tenemos una preocupación clínica, es decir, ver un médico o un psicólogo para que molt interessant, d'un punt de vista diferent d'algunes coses que amb els mitjans de comunicació, diguéssim, només es diu el que es diu. Aquí està molt bé perquè vaig aprofundir en més coses i que coses que no penses o que no tens present i que va bé per entendre coses que passen al dia a dia i per saber més del que passa realment.